La nostra. Una nova imatge. M'agrada. La nostra. La nostra música. Hi ha una comunió total de lo que és el poble en la banda. La nostra comunitat. Será 15 años que no tengo contacto con él. La nostra gent. Soy Juan y yo trabajo así. Vivim por y venera d'estiva. M'agrada. Es una alquería típica de la huerta de Valencia. Esto era massa bonic per disfrutar-ho jo soles. La nostra cultura. L'arbre és igual que un xiquet, el que és que cuidar, el que és que mimar. Acabetes de collir, bones. La nostra. La nostra ficció. Espenten totes les forces que t'ha donat el nostre Senyor. M'agrada. No, així no es ven res. Jo m'encarregaré de la para. Tu? El nostre entreteniment. Mira com vull. L'arròs en col, caldós està bo. La nostra forma de ser. Els nostres pobles. M'agrada. La nostra festa. La nostra informació. Més pròxima. Els nostres informatius. La nostra realitat. La nostra. El dia és ciència i és art. Si no tens un control de la persona total, la teva ruïna. El nostre esport. La salida d'este Gran Premi d'Europa. La nostra afició. Els nostres esportistes. Els nostres equips. M'agrada. M'agrada. La nostra societat. La nostra. Benvinguts una setmana més a Medi Ambient. Una nova imatge. Perdón por convertirte en ladrona. El nostre futur. M'agrada. Una nova imatge. Més pròxima. La nostra.